Fins al 29 de juny es pot visitar a la Rambla de Figueres l'exposició Orígens, 5 fites en l'evolució humana. La presenta l'obra social La Caixa amb la col·laboració de l'Ajuntament de Figueres. Reconstrueix diferents etapes de l'evolució de l'home amb escenografies a mida natural, reproduccions realistes i projeccions. El bipedisme, la fabricació de les eines, el domini del foc, l'autoconsciència i el coneixement abstracte són 5 factors transcendentals que van canviar el curs de l'evolució humana. La inauguració ha comptat amb les intervencions de Jordi Nicolau, director general de La Caixa a Girona, Lluís Reverter, secretari general de la Fundació La Caixa, i el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Figueres, Richard Edelman. Amb Orígens es combina el rigor científic amb la voluntat divulgativa, la comissariada Lluís Batista sota la supervisió d'Eudald Carbonell.